Hola, sóc a punt de pintar un quadre. No sé si pintar el cel blau fluix o blau fort. Potser és millor pintar-lo de color blau cel. Així. Ho veieu? A la paleta hi ha molts colors. Puc escollir el groc o el verd o el rosa. Quan tenim diverses opcions i n'hem d'escollir una, escrivim O, sense H. Blanc o negre. Alt o baix. Fort o fluix. Aquesta O és una conjunció i serveix per expressar una alternativa o contraposició. De quin color pinto el camí? Marró o ocre? En català, la conjunció O no porta mai accent gràfic, ni quan va entre paraules ni quan va entre xifres. Voleu que hi pinti un núvol o dos? Hi ha molta gent que no sap quan ha d'escriure O amb H o sense. Si aquesta O et dona opcions o contrasta dues idees, va sense H. I quan utilitzem HO? Ho sabeu? L'H-O de ho sabeu és un pronom feble i en aquest cas substitueix això. Posem un altre exemple. No vaig veure el que va passar. Podem substituir el que va passar per H-O. No ho vaig veure. Aquest U s'escriu H-O. Un truc. Si podem substituir l'H-O per això, allò o aquesta cosa, molt probablement haurem d'escriure la O amb H. Pintaven allò de color negre. Ho pintaven de color negre. Quan el complement directe està representat pels mots això o allò, el podem substituir per H-O. Sabeu que la meva mare era pintora? Sí, ho era. Era això. I aquest U també s'escriu amb H. H-O. Els atributs, quan són indeterminats, també els podem substituir per H-O. En Sergi és amic meu. Ho és. Els teus amics són trempats. Sí, ho són. Quin quadre m'ha quedat, eh? És espectacular. Oh! Aquest O d'exclamació l'escriurem amb la H darrere, embolica que fa fort. O amb H darrere la O és una exclamació que expressa diferents emocions. Per exemple, puc dir «Oh, que bonic!» però també puc dir «Oh, quina pena!» I tots dos s'escriuen amb O-H. Resumint, escrivim O sense H quan és una conjunció, amb H quan és un pronom i amb l'H darrere quan és una exclamació. Agafeu paper i bolígraf que us dictaré unes oracions. Preparats? Vols cafè o te? No ho sabia. Oh, quina sorpresa! Si ho tens clar, comencem ara. Què us ha semblat? Fàcil o difícil? Us deixo les solucions. Vols cafè o te? O sense H. No ho sabia. H-O. Oh, quina sorpresa! O-H. Si ho tens clar, comencem ara. H